setmana a Multicines Sucre et presentem una molt esperada pel·lícula, Alicia en el País de les Meravelles, una versió de l'aclamat director Tim Burton de la història creada per Lewis Carroll, on en aquesta ocasió no trobem a la clàssica Alicia, sinó que han transcorregut 10 anys a la història original. Un film que en 2 setmanes i mitja de cartellera ha doblat el seu cost i es podria dir que la seva estrena ha estat molt més significativa que la de la mateixa Avatar. Existe un lugar. Alicia, interpretada per Mia Wasikowska, una jove de 19 anys, assisteix a una festa en una mansió victoriana, on descobreix que està a punt de rebre una proposta de matrimoni davant d'un munt de gent estirada de l'alta societat. En aquest moment, Alicia s'escapa, corrent rere un conill blanc, entra un forat després d'ell i acaba al País de les Meravelles, un lloc que va visitar fa 10 anys, però que no recorda. Que te reconocería en cualquier parte. ¡Llegas tarde al té! Ha vuelto al País de las Maravillas. Desde que te fuiste, la Reina Roja se ha hecho con el País de las Maravillas. ¡Encontrarla! Ayúdanos a arreglar esto. ¡Que le corten la cabeza! El País de les Meravelles era un regne pacífic fins que la Reina Vermella, interpretada per Helene Bonham Carter, va enderrocar la seva germana, la Reina Victòria, Anne Hathaway. Les criatures del País de les Meravelles, entre ells l'indispensable Retaire Boig, interpretat per Johnny Depp, llestos per la revolta, esperen que Alicia els ajudi i aquests, al seu torn, l'ajudaran a recordar la seva primera visita al Màgic Regne. Es imposible. Solo si crees que lo es. Basada en el popular llibre de Lewis Carroll, ambientada 10 anys després dels esdeveniments explicats en el llibre mateix. No deixis escapar l'oportunitat de gaudir de tot un espectacle visual en 3D i de la màgia combinada entre Disney i Tim Burton. Estrena 16 d'abril. Una pel·lícula on podràs gaudir tota la màgia de la Disney en 3D i de ben segur no et deixarà indiferent. Pots comprar les teves entrades a les taquilles del Multicines Sucre, a la caixa de venda d'entrades o a la nostra pàgina web www.sucrecines.com. I si vols saber més coses sobre nosaltres, veure tràilers o llegir crítiques, pots fer-te fan del nostre Facebook.